He tornat al meu poble, a l'estimat Alcoi. He sopat amb els meus pares, els més antics amics que tinc i que tindré. Després, com un maniàtic, he eixit a passejar. Carrer Sant Nicolau, placeta del Fossar. He omplert els 2 pulmons de vida del meu poble. Ací vaig festejar. Allà jo treballava. Més amunt del fanal hi havia el cacauero. He plorat un poquet. Això aquí no li passa. He tornat cap a casa. Al pont del viaducte m'he parat un moment. L'alçada impressiona. Soc del 42. Tot és igual que sempre. He arribat a ma casa. He besat els meus pares. Dormien. Els he mirat content i amb una certa enveja. Ells van conèixer bé, per pocs anys, val a dir, un Alcoi que jo somnia. Em preguntes, mare, com és Barcelona? El món dels artistes. Em preguntes si parlant com a casa m'entenen a Catalunya, si tot va bé, si ja menja una miqueta més. Em preguntes si me recorda de vostè, del pare, dels germans, de la família, dels d'Alcoi, companys, amics, novietes. Si m'agrada encara Alcoi. Em preguntes, ets dels nostres? No ens oblidaràs els pobres. Per a ell el món és clar, pobres i rics. I em preguntes, ets feliç? Tanca els ulls i pensa en la història, que m'agradaria viure. Això és fàcil. El que és difícil és tornar-los a obrir.